avui fem una representació musical que es diu Aladdin. Aladdin. Sí, voluntari aquí a fer que la gent s'ho passi bé, perquè és una cosa bona, és per potenciar la cultura, per criatures, pels nens, és un públic familiar molt agradable de treballar-hi. Per la festa de tardor sempre fem alguna coseta. Sí, ens agrada col·laborar amb les festes del poble. Aquesta vegada, per exemple, no l'hem fet coincidir amb la festa, sinó la setmana de preparació de la festa. La festa major de Sant Feliu. Aquesta xarxa no és de pesca, que és la xarxa de gresca. El filet de xarxa. Fan teatres, bar, gent petita i gran. Waka, waka, waka! No s'ha de separar, vull dir, és el mateix, perquè els pares també s'ho passen bé quan venen a veure a l'Aladdin. Vam anar a la mostra d'Igualada i res, vam estar fent l'Aladdin allà i arrel d'això ens va sortir la possibilitat de poder estar aquí i formar part de xarxa aquest any. Estic repassant text perquè és una mania d'aquestes que tens abans de començar, que fas una repassadeta i ara penso que si un dia no ho faig m'anirà fatal. Que m'ho sé perfecte, m'ho sé millor que tots, que per alguna soc la mare, que tinc més seny. De pressa! L'entrada s'està tancant! Qui ha fregat la llàntia? Si és un desig, només que ho digui ja està concedit. Som els nostres genis precis, el que pensis ho podràs aconseguir. Sempre que podem ens hi acostem i venim a veure els espectacles que fan. Era Aladdin. No, és la primera vegada que vinc. Quan són molt petits estan una estona, però ara ja els aguanten sencers. He vingut amb els meus cosins. No, els meus fills ho han passat bomba i han fet la festa de cumple aquí i ens ho hem passat molt bé. Sí, de tant en tant, quan veiem que hi ha un espectacle que ens pot agradar, sobretot als nens i tal, sí que llavors sí que venim. Ens agrada molt la xarxa. Jo crec que fa ambient, perquè la gent ja surt al carrer al matí, ja es comença a engrescar i van empalmant una activitat amb una altra. Forma part del programa ja.